Quin és el seu vehicle preferit? Cotxe, no sé, anar amb bicicleta. Les seves vacances a... Austràlia, Un llibre que l'hagi marcat especialment. Codi da Vinci. Una cançó que l'agradi. És Paulina Rubio i el Ronan Keating, però no sé el nom ara, no em surt. Quantes trucades rep al seu mòbil diàriament? Masses. Quants missatges electrònics rep diàriament? 2 cops masses. Qui més contamina, més ha de pagar? Sí, jo crec que sí. Si tornés a la infància, què li agradaria ser de gran? Un profet. Es pot ser empresari i romàntic? Sí. I es pot ser empresari i polític? No van junts.